La desena edició del Mollet és Fira ha plegat durant el cap de setmana centenars de visitants. Teixit comercial i social s'han unit per fer una mostra de tot el que ofereix la ciutat. Han participat prop de 400 establiments i s'han instal·lat més de 150 expositors dels sectors de l'automoció, l'alimentació, el comerç i els serveis. Mollet és Fira va arrencar divendres amb molta energia. Els ballarins de l'escola de ball SQS Team, juntament amb la degustació de productes del mercat municipal, van ser els encarregats de donar el tret de sortida a tres intensos dies d'activitat comercial a la ciutat. I és que els protagonistes d'aquesta fira són els comerços de Mollet. Al final es tracta d'un cap de setmana de dinamització comercial, on els comerços de Mollet poden sortir al carrer, on la gent de Mollet passejarà i veurà el fantàstic comerç que té Mollet i també molta gent de fora. No? Al final el que volem és això, que la gent de Mollet es quedi a comprar a Mollet i que molta gent de fora també vingui a comprar a la nostra ciutat. En aquesta edició de Mollet és Fira hi han participat prop de 400 establiments i s'han instal·lat més de 150 expositors dels sectors de l'automoció, l'alimentació, el comerç i els serveis que durant dissabte i diumenge han ocupat tot el centre de la ciutat. Hem portat una àmplia varietat de cotxes, ¿vale? Des de l'Ibiza, que seria el més petit, passant per l'Arona, Leons, híbrid endollable, hem portat Terraco, ja té que, o sigui, hem portat tota la gamma perquè la gent pugui mirar tranquil·lament. Nosaltres hem vingut amb tot el que hi ha de temporada, hi ha roba d'estiu. A més, s'ha anat molt bé perquè ha coincidit amb el bon temps. Avui estem passant una calor, però bueno, es nota molt les ventes perquè portem molta màniga curta, hi ha roba de ple estiu. I sembla que la gent ha sortit amb moltes ganes de comprar. He portat molta simbologia, he portat minerals, incensos. Pues nosotros nos dedicamos a hacer pan artesano, cocinado en horno de leña, y es lo que hemos traído a la feria, lo que llevamos a todas, vamos. Estamos contentos, ya es a lo mejor es la quinta o la sexta vez que venimos, también venimos para Navidad y nada, contentos con el público de Mollet. El públic ha respost a la proposta i durant tot el cap de setmana els 14.000 metres quadrats de Mollet és Fira s'han omplert de visitants. Doncs és una manera de que el comerç local tingui vida i per això li hem de donar suport. Aquestes iniciatives són les que fan poble. Mollet és Fira també ha proposat tot un seguit d'activitats paral·leles, com activitats infantils amb la policia de Mollet o simuladors de conducció de Fórmula 1. Molt bé, molt xulo i està molt bé perquè pots aprendre a conduir amb uns cotxes i ho passes superbé. Aquest any s'han superat, però bueno, de 10. Perquè han posat els dels trens, uns trens per poder gaudir amb els nens, muntar-nos, fer voltes. El de la policia, com sempre, superbé. Aquesta ha estat la desena edició de Mollet és Fira, una iniciativa que ja està del tot consolidada a la ciutat.